La idea és posar en valor els actius de la vall, tant turístic i d'allotjament com culturals. Nosaltres, com a associació de turisme, comerç i activitats, englobem uns 45 i escaig establiments, i entre ells amb molta diversitat, però tots vinculats una mica de cara al sector turístic, de cara al públic, sector serveis. Per tant, aquest projecte el que pretenia era intentar buscar un valor afegit que ens servís a tots, no? Que fos una acció per potenciar a tots els establiments. I una mica la idea del passaport és també per fer que el turista que ens visita a la Vall d'en Bas conegui de prop la Vall d'en Bas, es quedi a la Vall d'en Bas, la visiti i la tasti també, a nivell de producte, a nivell d'activitats, no només a nivell d'allotjament. I la idea del projecte, aquest passaport, és que el turista podrà segellar el seu passaport amb tres segells. Un és allotjant-se en un de les moltes tipologies que hi estem associats, des d'hotels, fondes, cases de turisme rural i apartaments. Haurà de segellar un altre segell en un dels restaurants de la Vall d'en Bas, que val a dir que estan tots associats a l'Associació de Turisme, i l'altre ha de realitzar una activitat o comprar un dels productes en algun dels establiments de la vall. Un cop el turista tingui segellat el passaport, omplirà aquestes dades que veieu aquí i podrà deixar la butlleta. Un cop ens deixi la butlleta omplerta, obtindrà aquest obsequi, que és una bossa amb el logotip del passaport, i a final de temporada es realitzarà un sorteig i la persona guanyadora tindrà un cap de setmana complet a la Vall d'en Bas, amb activitats, pernoctació i menjars. Volíem separar els diferents atractius de la vall en grans blocs. Vam incloure tema de cultura, el vam separar de la branca del patrimoni arquitectònic per donar-li, doncs, més rellevància, sobretot des d'una perspectiva de cultura des de l'àmbit de les persones, sobretot enfocant molt a el que són les tradicions, les faràndules, la cultura popular, no?, el patrimoni etnològic. I per altra banda, el que és un clàssic és el patrimoni arquitectònic, que la Vall d'en Bas té, doncs, un gran atractiu arquitectònic, romànic, però també té moltes altres coses. El tema de la natura, perquè la Vall d'en Bas, doncs, no s'entén sense veure la part natural de la vall, sinó que és ben bé l'essència. I la part de l'aigua, que creiem que era molt interessant, perquè bueno, és el naixement de les coses, no?, l'aigua que dona vida a tot plegat, no?, i l'aigua, la natura, el patrimoni arquitectònic, la cultura, les persones, doncs és una mica el lligam que creiem que uneix l'essència de la Vall d'en Bas, no? Tot això va acompanyat d'uns codis QRs que ens donen el recolzament de tota la perspectiva del 2.0, les aplicacions. No només hi ha qüestions internes de l'Ajuntament, sinó que també hem obert les portes i hi ha, per exemple, el projecte Garrotxa Cultura, també hi ha links a Turisme Garrotxa. Vull dir que hem clicat l'ullet a diferents institucions i treballem, doncs, amb aquesta perspectiva comarcal, no? No és un projecte municipal, però que també va molt més enllà de les nostres fronteres municipals. Bueno, també hi ha un petit requadre on destaquem les diferents activitats que es realitzen de forma periòdica a la Vall d'en Bas. Fixeu-vos en un detall, i és que en el mapa, en aquest mapa que hem refet, la I de l'oficina de turisme no és els Hostalets, ja és Can Trona. Obrirem el Centre de Cultura i Natura, Can Trona, on també ubicarem l'oficina de turisme. I fixeu-vos que tot va lligant amb aquesta proposta que fem de que la Vall d'en Bas és natura, és òbvia, no? És una vall privilegiada, de la que estem molt orgullosos, però la Vall d'en Bas, com hem anat fent ja quan vam ensenyar els jaciments, quan vam estar dintre de la Setmana Europea de la Cultura, la Vall d'en Bas, a part de natura, que repeteixo, n'estem molt orgullosos, també és cultura, també és patrimoni, i per tant tot lliga, eh? Per tant, ja us avancem que l'oficina de turisme s'ubicarà, reubicarà en aquest nou centre que esperem obrir el juliol.